El triatló de Zarauz, una y més, va tindre, entre els centenars de participants inscrits, un representant de la Pobla. Esta prova és, amb diferència, per la seva exigència, un dels triatlons més esperats de l'any. I el fet de la dificultat per aconseguir plaça, la inscripció és només online, la converteix en una cita mítica d'aquest esport. Poder nadar per un dels racons de la costa cantàbrica més naturals, els dos ports de muntanya de la part que es fa en bici i la implicació dels habitants per animar i omplir els carrers en l'etapa final de 20 km a peu converteixen este xicotet poble costaner del País Basc en la meca dels triatletes nacionals. Per a Carlos Giner, la cinquena vegada que tenia la possibilitat de competir. Va ser la quinta vegada que vaig anar, consecutiva, i aquesta va ser molt especial perquè jo pensava que no anava a arribar degut a un accident que vaig tindre fa 3 mesos i em vaig proposar, després de tindre l'accident, vaig fer la inscripció, que ja és, quan fas la inscripció ja és el primer, és el primordial. I vaig dir, pues ara me vaig a recuperar, preparar-me i estar en la línia de sortida de Guetària a la platja. La primera part del triatló són quasi 3 km nadant en mar obert. Així, Carlos va tardar 44 minuts i 50 segons en fer el recorregut des del poble veí de Guetària fins a la platja de Zarau. El segment de natació allí sempre sol ser un poquet variant perquè és el Cantàbric, no saps el que et pots esperar. I aquest any, el primer tram del segment, la UIA va estar en les corrents a favor, però com allí és canviant, com vam arribar als 1.200, 1.300 metres, va canviar la corrent i les va portar de costat. I ja l'últim tram, que és quan ja estàs a punt d'arribar a la platja de Zarauz, ahí ja era ja la corrent en contra. Eren unes zones de metro i mig, 2 metres, que nadaves 10 braçades, 5 braçades te'n tornava darrere. Va ser un poquet una lluita contra la UIA. La segona part de la prova són 81 km damunt de la bici, amb dos ports de muntanya amb un desnivell mitjà del 3,9% i el mític mur d'Alla, que té un desnivell del 18%, com a principals enemics dels participants. Un tram de carrera que Carlos va completar en 2 hores, 41 minuts i 55 segons. Un segment de la competició on les cames comencen a anar a menys. El segment de bicicleta va ser... és únic. En tots els trams xent i en guany va haver un inconvenient que era la calor. Ha sigut el primer any que l'ha fet en calor, en bici. 28 graus. Allí els bascos no sabien el que era 28 graus. Però en tots els segments, molta gent. Claro, un dia en calor, el poble encara se volca més del que es volca normalment. Pues en cada tram, la gent animant-te, donant-te suport. En els trams més durs, dient-te, vale, vale, que ja està. Que sols queden 10 metres, 20. En els trams més durs de 20 i 25% de desnivell, que són el mur d'Alla, i després ja en el de Churruca allò va ser espès de punta. Perquè vas passant 1 a 1, com si fos una etapa del Tour, se van obriguent la gent perquè vaig passant i va ser molt... Jo vaig disfrutar com mai havia disfrutat en bici a Zarauz. Per a finalitzar, una carrera pels carrers de Zarauz de 20 km amb la complicitat de tindre a tot el poble animant sense parar. Un circuit que li pega 3 voltes a la població, amb el famós pas de les tables i que enguany va ser un dels segments de la competició que millor se li va donar a Carlos. En poc més d'hora i mitja va tardar en finalitzar-lo. El segment de carrera enguany a mi se m'anava a passar volant. No sé si era perquè anava disfrutant, però quan em vaig donar compte ja portava mig recorregut fet. I entre que cada vegada que passaves una volta, passaves per davant del centre urbà, i el casc urbà antic, tota la gent ahí pegant a les publicitats, el disc jockey en la plaça, en el quiosc, animant cada vegada que passaves per la línia de... Perquè passaves... Enguany van canviar l'arribada a meta. En vez de fer una línia recta a meta, se feia una serp. I passaves, si havien fet una grada, la gent ahí animava, tu feies la serp i tornaves i tornaves. L'última volta ja era l'última serp i ja a meta, però cada vegada que passaves per la serp, la gent animant... I a mi se me va passar, quan me'n vaig donar compte, ja anava a fer la tercera volta. 4 hores, 58 minuts i 25 segons, que tenen com a recompensa l'entrada en meta, convertint-se així en finalista del triatló de Zarauz. I l'entrada a meta ja és el màxim. Jo un guany vaig entrar fent l'avió perquè comencia a disfrutar els últims metres, la gent animant, i entria a meta,
explorant, perquè va ser, enguany és l'any que més he disfrutat. Carlos finalitza el triatló quedant en la 41a posició de la seva categoria i en la 116 de la General, millorant els resultats de l'any passat.